Molt bona tarda a tothom, si em sentiu bé per allà al fons també. Bé, benvinguts en, en aquesta taula rodona que porta per nom Referèndum 2017, una lluita compartida. És la contribució que vol fer Òmnium Cultural, especialment en aquest projecte Lluites Compartides, en aquesta campanya pel referèndum. Dins la, segurament molts de vosaltres ja sabeu de què va això de Lluites Compartides, pel que no, us direm que és un espai a través del qual Òmnium ha volgut rememorar aquelles lluites que han estat importants en el nostre país durant l'últim mig segle. En el cas de Reus, que escollir-la doncs no ha estat una tasca fàcil, després el Xavier ens explicaran com ho han fet, però així grans trets us diré que el que va fer Òmnium Cultural va ser reunir a diversos activistes socials i també entitats de la ciutat, del territori, molt diversos, i preguntar-los per ells doncs quines havien estat aquelles lluites imprescindibles en el nostre territori. D'allí en van sortir un bon grapat d'idees, del qual finalment se'n van acabar escollint tres lluites: la lluita de l'aigua, la lluita de la pagesia i també la lluita antinuclear. Han estat els eixos d'aquesta mostra que teniu avui aquí darrere, situada a la Palma, i que durant aquest passat mes de març ha estat canviant per diversos punts de la ciutat. Com us deia, però van quedar moltes lluites al marge d'aquestes tres que semblaven interessants destacar, i per tant Òmnium Cultural Baix Camp va dir doncs anirem més enllà i el que farem és elaborar 5 documentals que reuneixin aquestes lluites. El primer es va estrenar el dia que es va encetar aquesta mostra i que portava per nom L'aigua, el camp, l'energia, tres lluites pel territori. N'hi ha 5, com dèiem, dos més, els dos següents els podrem veure tot just avui a l'acabar l'acte. El primer porta per nom Més alt, més ràpid, més fort, el foment de l'esport popular, i el segon és El valor de la pau defensant els drets humans. Són uns documentals que ha elaborat la productora reusenca Acid Factory a partir del guió de la periodista Isabel Martínez, que és precisament la comissària d'aquest projecte de Lluites Compartides a la nostra ciutat. De seguida, com dèiem, us expliquem com hem fet aquesta selecció de lluites compartides i ens centrem en aquesta altra lluita a la qual estem immersos ara, en aquest referèndum. Però abans, si us sembla, donarem la paraula al president d'Òmnium Cultural Baix Camp, el senyor Emili Argilaga. Bé, bona tarda. Jo de moment voldria agrair la presència de tots els Feliu, del Manuel Delgado, Xavi Joan Pere, els components d'aquest acte que fem avui, també la Sílvia, que serà la conductora de l'acte, però molt especialment vull donar una mica, porto l'apuntat per no perdre'm, l'agraïment, sí, d'acord, els agraïments als representants del Jovent de Reus, representant del Consell Comarcal de Baix Camp, diputat del Parlament, representant del Centre Lectura, Santa Llúcia, del Forn Rosenc, de l'ANC, dels Ploms, Reus Esportiu, de Carrutxa, Amics de Reus, Esquerra Republicana, PDeCAT, Demòcrates, Poble Lliure, la CUP, Procés Constituent, Esquerra Unida i Alternativa, Podem, Reurbament Més, de Nou Reus i membres de la taula de lluites. Especialment també el Pacte Nacional pel Referèndum, que agrupa, vull dir, podem dir, tenim l'honor de dir que agrupa unes 200 entitats i la majoria de partits polítics que estan per la democràcia, que estan per la llibertat. Aquesta fotografia que hi ha aquí avui és la fotografia que fa més mal a Madrid, és la fotografia que no volen veure ells, de veure's tots junts aquí, que representem un 80% de la població de Catalunya que demana un dret democràtic com és un referèndum. Un dret democràtic d'una democràcia plena, no mesquina, ni manllevada, ni curta com pretenen ells. Aquesta democràcia que els representants són aquests dos partits polítics que han estat durant anys manant a Madrid, uns fills directes del feixisme i del franquisme, i els altres descendents d'una gent que van imposar des de fora, que van decapitar el Partit Socialista a l'exili, el cèlebre Congrés de Sorendes. Aquests dos partits són els que han portat la democràcia al nivell més baix que es pot arribar a parlar. En aquest moment, ara és l'hora una mica d'estar a l'ordre del que ens demana el país. Nosaltres moltes vegades ens hem perdut la boca dient que ens deixaríem la pell per quan ens demanés el país, que ens demanés la terra. Ara és el moment de deixar-nos la pell, i ben segur que nosaltres, la gent d'Òmnium, ens deixarem la pell.
La pell per una democràcia, que al final això va de democràcia, va de democràcia, va de referèndum, va d'urnes i va de vots. I ben segur, i us ho prometo, votarem. Gràcies a tots. I ara serà Estanislau Salvador, membre també de la Junta d'Òmnium Cultural Baix Camp i precisament coordinador d'aquest projecte Llustres Compartides al nostre territori, que ens dirigirà unes paraules. Bé, molt, molt breument, perquè la Sílvia ha explicat una mica el que ha sigut Lluites Compartides, però sí, des de la visió interna dels que ho hem doncs, una mica impulsat, transmetre-us que aquesta experiència de les Lluites Compartides ens ha servit a tots els que hi hem participat per entendre'ns millor. És a dir, hem posat en valor, hem fet un reconeixement a moltes persones, a moltes entitats, moltes vegades anònimes, que han treballat des de la foscor, des de la clandestinitat, amb projectes molt grans o amb projectes molt petits, defensant aquella família amb problemes de desnonament, amb problemes doncs, de falta d'atenció social, amb problemes d'aquell doncs, equipament que feia falta en aquell barri, que han lluitat i han treballat per un benestar millor dels veïns. Altres lluites, doncs, com és la lluita per la pau, la lluita doncs, pel desarmament, per la lluita doncs, per molts matisos doncs, que hi ha dintre, per exemple, la lluita per l'aigua, que hem dit abans. Dintre la lluita de l'aigua hem vist la diversitat que hi pugui haver de matisos doncs, des de la defensa de l'aigua de boca a la defensa de l'ús racional de l'aigua amb la indústria, amb la pagesia. O fins i tot, una de les coses que hem après també és quan ja teníem tancada l'exposició de l'aigua, un col·lectiu que defensava que defensa el riu Siurana i que ens va obligar, a nosaltres mateixos internament, ens va obligar a fer un petit canvi introduint també aquesta sensibilitat. No? És a dir, moltes lluites. El país és molt divers, molt divers, i ens hem entès i ens hem après i ens hem reconegut. I això ens permet que amb aquesta visió històrica ens trobem avui, com deia l'Emili, en uns moments també molt importants pel país. Ens permet que totes aquestes diversitats que avui ens apleguen, que ens reconeixem, molt diferents, ens està aplegant una lluita molt important, monumental, que és el dret que tenim tots individualment, el dret a l'autodeterminació, el dret al referèndum, però no solament individualment, sinó que col·lectivament no hi volem renunciar. És la lluita que en aquests moments ens aplega. És una sort tindre-us aquí, és una sort tindre'ns tots plegats, perquè aquí sí que estem tots junts per tirar-ho endavant. Per tant, aquest acte vol ser aquest enllaç, aquesta connexió entre les lluites i el reconeixement que s'ha fet i hem posat en valor el que hi ha hagut fins ara, però ara som tots que hem de tirar aquesta present endavant. Per tant, benvinguts, una sort, un plaer i endavant. Bé, doncs, després d'aquestes paraules introductòries per part dels representants d'Òmnium Cultural, és moment de presentar així els ponents que ens acompanyaran durant aquest vespre. Si us sembla, comencem amb Dolors Feliu. Ella és directora general dels Serveis Consultius i Coordinació Jurídica de la Generalitat de Catalunya. Va ser advocada de la Generalitat durant el procés de l'Estatut del Tribunal Constitucional i va formar part de l'equip jurídic del govern que ha gestionat les resolucions contra el 9 de novembre. És llicenciada en Dret, té un postgrau en Hisenda Autonòmica i Local per la Universitat de Barcelona i mestratge en Dret Autonòmic per la Universitat Autònoma de Barcelona. Des del 1999 és professora associada de Dret Constitucional a la Universitat Pompeu Fabra i, entre d'altres coses, des del 1994 i fins ara ha estat advocada de la Generalitat davant del Tribunal Constitucional. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. També ens acompanya Manuel Delgado Ruiz, és antropòleg, professor universitari català, llicenciat en Història de l'Art i doctor en Antropologia per la Universitat de Barcelona. Ha treballat especialment en l'entorn de construcció de l'etnicitat i les estratègies d'exclusió en marcs urbans. També s'ha interessat per les representacions culturals de la ciutat i les noves formes de culte al món contemporani.
És membre del Consell de Direcció de Quaderns de l'Institut Català d'Antropologia i forma part de la Junta Directiva de la institució. També és membre de la Comissió d'Estudi sobre la Immigració al Parlament de Catalunya i director del Grup de Recerca en Exclusió i Controls Socials. Gràcies per acompanyar-nos, benvingut. I per últim, el coneixereu segurament molts d'aquí, perquè juga a casa, Xavier Joan Pere va ser membre fundador del col·lectiu llibertari de Vilaplana i és objecte de consciència de l'any 1978. Ha estat activista actiu per la causa antimilitarista, antinuclear, contra l'OTAN i els blocs militars o contra les guerres de l'Iraq. També és membre de diversos moviments de solidaritat internacional, principalment en l'àrea de Centroamèrica. Ha participat en l'informe europeu sobre els drets humans a Chiapas i a Guatemala, a la marxa zapatista a Mèxic i ha estat observador internacional en diversos processos de pau a Centroamèrica. Ha publicat també dos llibres de temàtica social i solidària, un porta per nom Aventurers i Solidàries i l'altre Les causes pendents. Actualment és membre d'Entre Pobles, de Procés Constituent i activista de Xarxa Sud. D'ofici, pintor autònom i pagès, i es defineix com a militar independentista i activista del sentit comú. Com dèiem, doncs, el Xavier ha estat una d'aquelles persones que ha participat en aquelles taules rodones que us comentava abans, del qual van sortir els tres temes que encapçalen aquesta exposició, però també els cinc documentals que formen part d'aquestes lluites compartides que ha impulsat Òmnium Cultural Baix Camp. Com dèiem, les temàtiques són l'aigua, la pagesia i el moviment antinuclear. No sé, Xavier, si vols començar-nos a explicar com va ser aquest debat per poder escollir quines eren aquestes lluites. Bé, gràcies per convidar-me, gràcies a tots els que esteu aquí. I a mi m'agradaria començar d'una manera, dient que aquests actes, aquestes lluites compartides, tots aquests anys que hem estat fent coses al carrer i hem defensat el país, un país que properament serà independent si tots ho volem i perdem la por, aquest país durant molts anys ha tingut una militància, una sèrie de gent que han anat fent coses, que han sortit al carrer, que ens vam declarar objectors de consciència, que vam defensar l'aigua, que hem anat contra les guerres que ens han embolcallat, que hem anat contra la retallada de drets que se'ns pretén des de l'Estat, i amb aquestes lluites hem coincidit amb gent que avui no pot estar aquí, com són l'Antoni Sánchez, com són el Salvador Taverna del Forja i com és el Carles Capdevila. Per tots els militants i per aquells jo demanaria un aplaudiment. Contestant a la pregunta que se'n feia de com vam triar aquest tipus de coses, home, jo penso que Reus ha sigut l'abanderat de moltes lluites durant molt de temps, i ha sigut una de les ciutats que més ha extret al carrer la seva gent per lluitar per les seves causes i les seves coses, per aquestes causes pendents que tan sovint ens anomenen causes perdudes, però que no són perdudes, sinó pendents. I penso que el moviment que va treure al carrer la Unió de Pagesos als anys del començament del que diem democràcia va ser molt i molt important, i després tota la lluita per aconseguir l'aigua i aquestes semillluites que han per diversificar les diferents temàtiques de l'aigua penso que també són importants, i també la qüestió nuclear. Aquí pensem que estem en una zona de perill nuclear, i estem en una zona que teòricament hauríem de tenir l'electricitat gratuïta, no? Ja que tenim els perills, hauríem de tenir la gratuïtat de tenir l'electricitat aquí, i això no ho tenim, i al seu moment es vam oposar i ens seguim oposant a les centrals nuclears d'Ascó i de Vandellòs. Aquest tema de les centrals nuclears m'agradaria fer un petit matís. Penseu que l'energia nuclear canvia totalment les nostres fronteres. Nosaltres tenim unes fronteres geogràfiques, però l'energia nuclear canvia el paradigma, i les fronteres geogràfiques no són les fronteres ambientals. És a dir, si nosaltres diem que no volem energia nuclear al nostre país, també hem d'aconseguir que el país del costat tampoc en tingui. Perquè si en tenen ells, nosaltres podrem rebre si algun dia hi ha algun accident. I si a Ascó o a Vandellòs hi ha un accident, també els països del costat, el que podríem anomenar els països castellans, també podrien rebre aquest accident. Llavors hem de tenir en compte que el tema de l'ecologia, que ha estat present en molts moments, tant des del punt de vista pagès com des del punt de vista pacifista o des del punt de vista ecologista, ha sigut molt important, i penso que Reus ha donat exemple moltíssimes vegades de saber treure la seva gent al carrer i fer les queixes pertinents perquè aquestes coses reculessin o no avancessin. I a l'hora de triar les lluites, doncs, penso que aquests han sigut temes que d'alguna manera han sigut globals, és a dir, que van
que van treure tota la població, o gairebé tota la població al carrer, i si més no, els que no van sortir estaven d'acord amb els que sortíem, doncs penso que són alguns dels temes que s'han escollit per aquesta campanya o per aquesta, diríem, exposició de lluites compartides, i penso que la tria està ben feta. Després, com dèiem, doncs veurem tres d'aquests cinc documentals que s'han elaborat, però avui el títol d'aquesta conferència, d'aquesta taula rodona, porta per nom Referèndum 2017, una lluita compartida. Per tant, la meva pregunta és obligada: per què és important que celebri aquest referèndum? Hola a tothom, d'entrada, i moltes gràcies per haver-me convidat, i la veritat és que és un goig estar aquí, no només per la quantitat de gent, sinó pel símbol de que, com deia abans el president d'Òmnium Baix Camp, de que estem tots units, i a més de que som molts i que realment, doncs, jo crec que sí que podem aconseguir tot el que ens proposem. El tema del referèndum, que jo crec que lliga molt amb les lluites, ara pensava quan parlàvem, perquè jo crec que m'ha agradat molt això de les lluites de la pagesia, la lluita de l'energia, perquè en realitat el referèndum és una lluita que engloba totes les altres, perquè és la lluita per governar-nos nosaltres mateixos i per prendre les decisions que considerem sobre aquestes altres lluites. I de fet, fixem-nos que, per exemple, quan parlem d'energia, quan parlem d'energia nuclear, doncs això són grans decisions d'estat. O sigui, per exemple, Alemanya ha decidit no tenir centrals nuclears. França decideix tenir-ne. Però bé que és veritat que s'ha d'analitzar el tema en compte, perquè a mi també m'afectarà si passa alguna cosa, no? Però realment són decisions que ara no podem prendre i que realment hauríem de poder prendre. Decisions de pagesia, decisions de medi ambient. O sigui, realment, quan diem el dret a decidir, de vegades oblidem què vol dir. I quan comencem a parlar de lluites, doncs realment dius, és que hi ha moltes coses que ens agradaria canviar i que ens agradaria poder canviar perquè ens agradaria decidir-les nosaltres. El referèndum és precisament l'expressió d'aquest despertar que vam tenir, i jo ara aquí, en Xavi ha esmentat també uns companys, jo en voldria esmentar una també molt important que va despertar aquesta lluita, que va ser la nostra, vostra, Muriel, i que jo crec que és un moment també per parlar-la en aquesta lluita també, que ell ho va tenir molt clar des del principi, des de la primera manifestació que va convocar Òmnium, no ho hem d'oblidar, una vegada sortida la sentència de l'Estatut, l'any 2010, la primera gran manifestació, i allà es veu clarament, doncs, un poble que reacciona, perquè un poble que vol decidir, un poble que no sobre abstracte, sinó que vol decidir coses que li diuen que no pot decidir, que li diuen que ha fet un estatut, li diuen, no, vostè, miri, aquest estatut és paper mullat, no? No, perdona, nosaltres volem decidir, volem estar a Europa, però volem prendre les nostres decisions com un estat, no? I ho volem fer, també ho he esmentat aquí, la lluita de la pau, ho volem fer en pau i amb una gran eina que estats democràtics ja estan fent servir en aquests moments. Veiem la teorització i el referèndum que es va fer al Canadà en el cas del Quebec, veiem més recentment a Escòcia, tot això ens fa pensar, ens empodera de pensament, ens empodera d'aquesta idea de democràcia, aquesta idea que nosaltres ja tenim, ens la fa més ferma i ens l'eixampla. I realment, a darrere d'aquest referèndum, que de vegades dius és una paraula amb aquests problemes, que si és, que si no és, que sí, realment hi ha aquesta voluntat unida de nosaltres ja som grans, volem decidir les coses que ens importa, que són moltes i que afecten molt a la nostra vida, que no són idees estranyes. Però jo crec que és molt important això que heu fet, perquè t'acosta realment a què vols decidir, quins són els temes que m'afecten. L'aigua, ostres, l'aigua, no? Aquí teniu tota la lluita per l'aigua, tenim, vaja, perquè és una lluita de tots, no dic jo als barcelonins la lluita que tenim, perquè som allà, vaja, som els que més consumim i que poca que en tenim, no? Per tant, són lluites que et posen al centre de lo públic. Lo públic ha de ser lo públic que decidim entre nosaltres, que no ens ho decideixi ningú, que som nosaltres els que ens hem de gestionar i que en realitat està en joc la nostra comunitat. De vegades diem, som una nació, què som? Doncs som una comunitat de gent
de una comunitat de gent que volem viure junts, però ens volem autorregular, volem dins de nosaltres mateixos com volem viure i què volem fer amb les nostres decisions públiques de la nostra vida en comú. I això és el que està en joc aquest referèndum. És el tema de despertar-nos, de dir, no, sisplau, no més decisions des de Madrid, que en tenim moltes, des d'aquestes tres que has dit, per exemple, la nuclear, la pagesia i l'aigua, són tres clares decisions que no tenim molt, molt poc marge, guió, gairebé nul de decisió, tenim una mica de gestió i prou, i en canvi doncs, hauria de ser efectivament grans temes de país que nosaltres puguem decidir. No em vull allargar més perquè m'estic menjant el temps. Molt bé, gràcies. Jo, de fet, els voldria també traslladar la mateixa pregunta tant al Manel com al Xavier i us l'amplio, si pot ser també, no? En altres països ha estat possible un referèndum pactat a l'Estat, no sé què atribuïu que aquí costi tant. Manel. Bé, en principi, moltes gràcies per comptar amb mi per aquest acte. Me sento molt honorat i espero que una contribució com la que jo pugui fer resulti pertinent. Bueno, jo, en principi, m'agradaria dir que defensar el referèndum, o sigui, és que fa com mandra, perquè no és una qüestió de principis ni de finals, és una qüestió de democràcia, ja està, no sé, perquè a més no sé perquè tenim que donar tantes explicacions. Tota societat té dret a autogestionar-se el present i el futur, per tant, no sé, o sigui, ja està, perquè sí. O sigui, jo no crec que tinguem que recórrer a una explicació ni comparativa, ni històrica, ni cultural, únicament volem decidir i ja està, o sigui, no està el problema. Clar, que aquí hi ha un problema, però caldria preguntar-se on està el problema amb una cosa tan òbvia que no hauria de requerir cap mena de coartada transcendent que d'una forma o altra invoqués principis que no fossin els més elementals relatius al dret que té una societat justament d'organitzar-se per si mateixa, ja està. Per tant, volem el referèndum perquè el volem i ja està, no hi ha tantes explicacions. Ara, evidentment, ara entrarà en la discussió de la que tots esteu al corrent de quins són els membres que, a propòsit de si és constitucional, primer, diuen que sí que ho és, però encara que no ho fos, jo què sé. Ja està. I justament estem en aquesta tessitura. S'ha de fer perquè s'ha de fer, perquè la mereixem, perquè la volem i perquè és just. I és just, bàsicament, perquè, entre altres coses, perquè una part importantíssima de la nostra societat la troba tan òbvia com jo ara mateix. Però ja que em dones la paraula, m'agradaria, si em permets, doncs, fer una, no diré una matisació el que acabes de dir per presentar-me, però sí un apunt que trobo que té la seva importància en relació al meu compromís personal amb el projecte d'Òmnium Cultural de Lluites Compartides, que és una qüestió que té el seu interès. En primer lloc, és veritat, m'has presentat com un professor d'antropologia i tal, i jo sempre té que fer un esforç especial per explicar què és l'antropologia. Aquí, diguem, és complicat. Per un estudiant, per exemple, a les 3 de la matinada d'una discoteca, quan dius, tu què estudies? Requereix justament una mena, diguem-ne, d'habilitat especial, perquè realment és complicat, però certament, si hi hagués una forma de definir-la, diríem que essencialment l'antropologia estudia les cultures humanes, i això és ben sabut, i implica bàsicament definir què és cultura. I entre les definicions possibles, potser ara no vull posar-me especialment erudit i tal, resultat passat, però algú diria el conjunt de les tecnologies, algú diria la forma que adopten les relacions socials, però una que m'agrada és bàsicament el conjunt de les inèrcies. És a dir, maneres de fer les coses que es repeteixen d'una forma recurrent en funció de que han resultat, diguem-ne, pertinents, adequades, adaptatives, ja està. O sigui, si ho tenim que aplicar a nivell personal, la nostra cultura, diguem-ne, domèstica, és bàsicament on tenim la sal i aquí no la sopem. És a dir, com fem les coses? I això no implica tenir que recórrer a cap mena d'essència estranya, no? És només la forma com ens relacionem amb el món i com ens organitzem com a societat, per tot, la forma que donen les relacions socials. I això té a veure, bàsicament, amb l'argument central de lluites compartides, que és entendre que la nostra societat, el nostre poble, com li vulgueu dir, té la lluita com un dels seus elements culturalment més significatius. Si hem d'entendre la cultura com la forma que adopten les relacions socials i el conjunt de les tecnologies, les maneres de fer, bé, podríem dir que, diguem-ne, aquest país té una tendència crònica, insistent, recurrent, intensa, a organitzar merders, diguem-ne, per tot el conflicte. No, si penseu,
Ara no fem broma, però escolta'm, si vosaltres creieu que hi ha moltes societats que una forma gairebé insistent, recurrent al llarg de diverses dècades ja darrerament sigui capaç de muntar com a mínim una o dues manifestacions de mig milió de persones al carrer? O sigui, aquesta idea de sortir al carrer per usar-lo com un espai d'expressió col·lectiva, aquí és gairebé, no diré que és un vici, però jo crec que quasi, és a dir, ens manifestem molt. Bueno, a Reus, no ho sé, a Barcelona està claríssim que a la mínima, ja tens desenes de milers de persones, no tens que fer un esforç especial. Per tant, i això és fonamental per entendre el que està passant i que la nostra força com a societat sigui la nostra capacitat de mobilització, que haurem de tornar a demostrar, no ens oblidem. Però, diguem-ne, estem entrenats. O sigui, tenim una llarga tradició en el sentit literal de la paraula, i els amics de Carruixa segur que en tenen ben bé, que és el que estic dient, perquè té a veure, bàsicament, amb la ritualització de la vida col·lectiva. I efectivament, la protesta és una forma de ritual. Sortir al carrer, manifestar-se, ocupar-lo d'una forma que no és instrumental, això és bàsicament el que estudien la gent de Carruixa, que, perdoneu-me, si fa apenes dues setmanes estaven organitzant aquí i em va encantar participar un simposi sobre focs tradicionals de la Mediterrània, i vaig estar i doncs bàsicament és el mateix, sortim al carrer, que sigui per la festa o per la revolta, al capdavall tampoc és tan diferent. No, mira, perdoneu-me, fa uns anys vam anar a la Generalitat, al Departament de Cultura, i els hi van demanar diners per fer una recerca sobre un dels aspectes més anostrats, més tradicionals, més propis, no sé, que sempre s'ha fet en aquest país, que són les barricades. Les barricades, no? Cultura popular i tradicional. Ei, ens van donar els diners. I el llibre està publicat. Es diu Carrer, Festa i Revolta, on expliquem justament el que acabo de dir, en broma, aparentment, però que és en sèrio. És a dir, que els estils d'apropiació col·lectiva de l'espai urbà amb motiu festiu utilitzen exactament les mateixes tècniques, les mateixes tecnologies que les apropiacions que anomenem insolents. I això està publicat, i va publicar el Departament de Cultura de la Generalitat, Carrer, Festa i Revolta, amb aquest argument. Entre un foc de Sant Joan i una barricada, escolta'm, tècnicament parlant, implica bàsicament posar de manifest de qui és el carrer en última instància. Escolta'm, diguem-ne, avui fem una foguera perquè és Sant Joan, però cuidado, perquè mira, diguem-ne, que bé que ens ho muntem i quina habilitat hem assolit bàsicament en hora de tallar un carrer bàsicament amb una barrera de foc. Això és... Ei, això és el que està escrit, està publicat i d'una forma o altra respon a un argument, crec que, home, ben fonamentat, no? Que vol dir, bàsicament, que el carrer és un espai, en certa mesura, anostrat per la festa o per la revolta o per la lluita, clar, perquè les lluites són sempre al carrer. O sigui, el lluitar implica un acte elemental ben simple, aparentment, que és agafar la porta i baixar al carrer i trobar-te amb altres amb els que coincideixes. Aquesta expressió interessant que implica una qüestió física, no només una qüestió d'opinió, sinó que coincideixes. I això és la matèria primera del que estem parlant. És a dir, quan parlem de lluites compartides, volem dir, bàsicament, que d'una forma altra el carrer ens és un espai ben conegut, que hem practicat d'una manera recurrent, per finalitats que no són anar a treballar, ni per anar a compra, sinó que són, bàsicament, per dir el que pensem i dir-ho coralment. Però també hi ha una altra qüestió important que també m'agradaria remarcar, ja per acabar, que és que també a mi em sap greu quan em presenten com a antropòleg. Avui no, perquè el tema crec que sí que m'és propi i em fa sentir legitimat per parlar d'una manera més o menys, diguem-ne, pues, crec que més o menys ben organitzada, fonamentada. Però en realitat també és veritat que la gent d'Òmnium ha comptat amb mi i d'altres, bàsicament, perquè d'una forma o altra representem, encarnem una tradició de lluita ben antiga. En aquest sentit, no tinc cap inconvenient de reconèixer que sóc membre de l'Associació d'Expressors Polítics i, a més, sóc membre del Partit Comunista. Atenció, des que tinc, implica pràcticament mig segle de militància. Atenció, ja sé que alguns, diguem-ne, estareu al corrent que vaig deixar el partit perquè em vaig enfadar. Però, clar, el problema bàsicament està que, diguem-ne, quan justament l'únic que no és de la coalició de Junts pel Sí, diguem-ne, que està processat, és el meu camarada secretari general, doncs, sincerament, com podreu comprendre, no puc fer altra cosa que tornar al partit per fer-li costat. Bàsicament perquè aquí també hem pringat nosaltres. I això és important, teniu-lo present. Entre les processats de tot el Parlament hi ha el secretari general de Comunistes de Catalunya i membre d'Esquerra Unida i coordinador d'Esquerra Unida i Alternativa. O sigui que, entens? També estem amb la història. I en aquest sentit,
jo, doncs, francament, deixo de banda la meva coherència, que mai m'ha importat i m'estimo mil vegades més estar amb els meus amics i camarades que no tenir la raó, que em diràs tu per què ens fem la raó. És a dir, en aquest sentit, cal recordar que estem en aquesta història, els comunistes, no únicament d'una forma retòrica, sinó d'una forma fehaent i d'una forma, ja no compromesa, sinó implicada. Ja sabeu la diferència entre compromís i implicació. És com els ous on bacon. Amb els ous on bacon, la gallina es compromet i el porc s'implica. Doncs bé, diguem-ne, el camarada Noet bàsicament s'implica. Una cosa més, i per acabar, voldria, i és important perquè hi ha una cosa, diguem-ne, que no es pot obligar. El meu partit, diguem-ne, té el dret d'autodeterminació des de la seva fundació. Per tant, per això deia que no tenim que donar explicacions aquestes. Nosaltres no ens incorporem a la convicció de que un poble decidir el seu futur ara. Sempre l'hem pensat, diguem-ne, la tenim bàsicament amb el nostre ADN des del moment mateix en què vam néixer, i està, diguem-ne, en aquest sentit, que estigui aquí, no només com a antropòleg més o menys erudit, sinó com a militant polític, crec que és la cosa, com si diríem, més normal del món. Ja està, gràcies per l'atenció. Xavier, si de forma breu vols comentar alguna qüestió a tomb del que ara mencionàvem? Sí, volia comentar-li al company Manel que el secretari general del seu partit és d'aquí a Reus. On dia? Reus? El Joan Josep Noel, suposo que et referies a ell, no? Sí, clar. És de Reus, no ho sabies? No, ara mateix no tenia la seva biografia present, però m'agrada moltíssim i demostra que l'atzar es prem sistemàticament la molèstia de demostrar-nos que no existeix. O sigui, que em fa feliç saber que per casualitat vinc a parlar d'ell aquí ara. A part d'això, bé, jo... S'ha preguntat de per què fem el referèndum o per què volem fer el referèndum. Jo penso que senzillament fem el referèndum perquè som demòcrates. El que passa que a l'altra banda no ho són tant. I el problema està aquí. Nosaltres fem el referèndum. A mi no cal que em preguntin si sóc independentista o vull independència. Ho sóc. I ja està. Amb referèndum o sense referèndum. I suposo que la majoria que estem per aquí tenim un pensament bastant semblant. El que passa que ens interessa l'opinió dels altres i volem que els altres també opinin, pensin, diguin i actuïn. Llavors, per això nosaltres proposem fer un referèndum. Però jo penso que el sentiment independentista és bastant generalitzat entre tota la gent que proposem el referèndum. M'agradaria dir una cosa. Per què volem fer un referèndum? Jo penso, i crec que, no ho sé, tinc el meu punt de vista de raó, jo crec que per ser qualsevol cosa al món avui en dia, primer que res has de ser independent. És a dir, faig una crida a la gent federalista, la gent unionista, la gent el que vulguis, autonomista, primer Catalunya ha de ser independent. I una vegada és independent, llavors se pot fer un referèndum per preguntar què voleu fer o què no voleu fer. Les eines les tenen els que van darrere d'aquesta bandera, no nosaltres. Eh? Escolta, i és educat i respecta la gent, com tothom, té tot el dret a fer-ho. Jordi! Nosaltres sí que som demòcrates i respectem totes les idees. Espanya no és demòcrata, ni ho ha sigut mai. Catalunya no és ni ha sigut mai Espanya. No és, ni ho ha sigut, ni ho serà. Si us sembla, farem una cosa. Aquesta és una taula rodona. Si us sembla, farem una cosa. Disculpa, només un moment. Això és una taula rodona. Per tant, si us sembla, primer escoltem els ponents. Si vols, et convidem a seure i en el torn de preguntes et donarem el micròfon. Xavier, si vols continuar, sisplau. A veure, jo el que estava dient és això, que per ser qualsevol cosa, primer has de ser independent. I una vegada ets independent, pot ser federalista, pot ser amb la bandera de l'Estat com aquest, pot ser qualsevol cosa de les que hi ha, no? Llavors, penso que hem inventat, hem buscat, hem cercat totes les fórmules per arribar a un procés d'independència per vies pacífiques, i aquest estat, hereu del franquisme, que no ha sigut mai un estat democràtic, perquè tots sabem que la Constitució es va fer
amb l'alè dels militars darrere de les habitacions on s'estaven parlant els diferents articles de la Constitució, penso que el mal d'origen parteix d'allí. I que tots aquests anys hem estat arrossegant això. Per primera vegada a la història, potser som majoria, o pensem que som majoria, i és hora de que puguem exercir el dret a autodeterminar-nos. Autodeterminar-nos com a catalans, home, no, i no haver d'aguantar personatges com això, eh? No, hombre, que no, hombre, no. No ens vol sentir, és que vol ell, si no, calla i fa la pregunta. No, i no ens vol... Bueno, aquí... Si em sembla, continuarem aquesta... Sap greu, que no pugui debat. I m'agradaria tornar-li a donar la paraula al Manuel. Manuel, ja ho has fet en la primera intervenció, n'has fet alguna pinzellada, però com a antropòleg a mi m'agradaria que poguessis fer una anàlisi de la situació que està vivint en aquest moment el país i sobretot des del punt de vista ciutadà, no? Com es veu aquesta lluita per aconseguir un moment de pandèmia. Bueno, en primer lloc, jo l'hagués volgut dir a aquest noi que té un malentès. Aquesta bandera que ha exhibit no és la bandera espanyola. Doncs ja està. Per mi la qüestió és fonamental. És a dir, a veure, escolta, jo no he sigut mai independentista, tu, no sé. O sigui, bàsicament, no sé, jo, o sigui, si em donen a triar, bàsicament, entre la monarquia borbònica espanyola i una república catalana, doncs no sé, atenció, a mi, sincerament, jo apostaria, si fos possible, per una república federal. Però com és complicat, pel que sembla, ara te n'adones que el més possible, és a dir, el més verosímil, el més factible i el més viable particularment és la independència de Catalunya. Per tant, des del punt de vista meu, i crec que d'alguna gent que pensi com jo, es tracta del que anomenem una finestra d'oportunitats. Hosti, a tothom li fa il·lusió estrenar país, tu. I en definitiva, encara que puguis tenir un punt d'escepticisme, sempre pots pensar que hi ha certs projectes socials que són més possibles ara que comencem que no, diguem-ne, en un context com el de l'Espanya del PP. Està? Per tant, o sigui, no, aquí cadascú arriba a aquesta història, diguem-ne, per una via diferent. Jo soc algun, diguem-ne, un dels, de les desenes de milers de federalistes que bàsicament, en nom del possibilisme i amb un patriotisme relatiu, el que veiem bàsicament és que la possibilitat d'organitzar una societat nova és massa tentadora com per negar-la. Jo crec que això és important perquè la clau del que està passant bàsicament és que una part tan important de federalistes haguem arribat a la conclusió, diguem-ne, de que l'única alternativa real és la independència. Per atenció, diguem-ne, torno a patir, no en un cert sentit comú, escolta'm, no tenim per què estar, diguem-ne, d'una forma o altra il·luminats per algun tipus de patriotisme enfervorit. No, senzillament és que volem una altra societat i que, escolta'm, ja, i que diem, escolta'm, si hem de canviar d'estat, posats, igual podem canviar de societat. Perquè la nostra voluntat, i crec que parlo en plural, amb raó, no és canviar d'estat, és canviar de societat. I en aquest sentit, aquesta és una magnífica oportunitat. Per això dic, vale, que jo crec que això és important, perquè implica reconèixer que en aquesta mena de situació, diguem-ne, de context amb el que estem trobant ara i que del que som d'una forma o altra protagonistes, reconeguem que hi ha persones que tenen, allò que diuen, diferents sensibilitats. I en aquest sentit jo tinc cap inconvenient reconèixer, hòstia, que a mi em sap greu, diguem-ne, deixar Espanya. A mi, hòstia, em sap greu. No sé, però escolta, és que realment arribes a la conclusió de que Espanya és tal i com està ara, és impossible de reformar, és irreformable. I el que penses bàsicament està que potser aquesta mena de situació que està produint-se aquí, que és una situació revolucionària, en el sentit més digne de la paraula, que no té per què implicar violència, igual anima d'altres, en altres llocs de l'Estat, a canviar, ja sigui el seu context més immediat, la seva autonomia, o Espanya sencera. O sigui, això és una raó per la qual arribar a aquesta història i ser solidari amb persones que sempre van ser independentistes i persones i grups que no ho han sigut des d'una vegada, sinó des de molt poc, des de molt poc. O sigui, jo crec que això bàsicament és la riquesa d'aquesta mena de situació que estem vivint. La seva fertilitat rau justament aquí, que d'una forma o altra ens reunim des de diferents perspectives en què tenim en comú una cosa, que és que volem una societat, diguem-ne, perdó, que volem un estat nou, alguns, i de pas, una societat. Però no ens enganyem. Ara ja sé que estem de bon rotllo i tal igual Pasqual, però cuidado, quan siguem independents ja ens posarem les cares, eh? Que no, no, cuidado, que, ei, que això és un tema que... Per què creieu que si s'ha trigat tant en reconèixer que les lluites compartides mereixien ser vindicades? Perquè les lluites compartides no sempre han sigut contra ells. Han sigut moltes vegades entre nosaltres. Això és importantíssim. A mi em van encarregar, per exemple, els companys i companyes d'Òmnium que fes la glossa de la vaga general del 88. Clar, ja diguem-ne, els que estaven en vaga tenien davant catalans. I segurament catalans tan independentistes com ara ho soc jo, o potser més.
O sigui, que no és una, és una qüestió bàsicament d'entendre que estem parlant bàsicament d'un conflicte que no sempre els ha tingut els d'altres de Madrid com a enemics, com els dolents. A vegades, des del nostre punt de vista, de l'esquerra històrica, diguem-ne, dels que hem pensat en clau de lluita de classes, en què els enemics han sigut, diguem-ne, catalans com nosaltres. I cuidado, no ens enganyem. Això és una treva. Perquè aquesta mena, diguem-ne, d'inèrcia per al conflicte i per la lluita, vosaltres creu que se'ns passarà amb la independència? Que va, us equivoqueu, eh? En, diguem-ne, a la mínima, diguem-ne, estarem igual, perquè entens? Perquè, ja et dic, és vici. Manuel, no et volia interrompre, però és que el temps avança i si no jo veig el Soliu mossegant-se la llengua, tinc diverses qüestions per traslladar-li, però si vol fer algun apunt, pot fer-lo. Sí, sí, perquè ha dit moltes coses molt interessants, tant en Manel com en Xavier. Jo volia dir que, efectivament, és veritat tot el que comenta. D'una banda, aquesta idea d'aquest desencís de... aquesta idea de voler canviar Espanya, i que no ho hem aconseguit, que això ve ja del segle XIX, jo diria, o sigui, el tema de volem crear un estat federal, la proclamació de l'estat català federat, tot aquest tema, en realitat portem segles intentant-ho, i jo crec sincerament que cada vegada que ho hem provat ens hem empoderat de raons, perquè quan proves una cosa i veus que no és possible, doncs és quan això et permet avançar, l'error, l'intent i l'error, i crec que precisament amb el darrer intent de l'Estatut és quan ja ens hem acabat de convèncer de que realment no hi ha manera de que ho entenguin, giren cap a posicions que cada vegada són menys respectuoses amb la idea de nació i amb la idea d'autogovernar-nos. I per tant, jo crec que aquesta idea de voler canviar efectivament ha estat una idea recurrent que ara ja, com ell mateix comentava en Manel, doncs molts ja s'han convençut, ens hem convençut molts ja, que això no és així. No? La segona és el tema dels partits, que sí, que sí, que jo celebro, a més, d'una manera molt especial, avui, que comenti que tot el tema dels comunistes ara tenen diverses sigles, però que s'ajuntin i que l'efecte Nuet, que en diuen, no? Jo crec que està bé de tenir aquesta unitat en aquest punt, perquè no és una unitat, com ell diu molt bé, no és una unitat de partits, és una unitat de concepte de voler decidir quin ha de ser el nostre territori sobre el qual decidim. Després, a dintre del nostre territori hi ha un fet que no es posa gaire de relleu, i aquí l'antropòleg ha sortit i l'ha posat molt de relleu, i és un fet cabdal que també explica el perquè de la nostra voluntat de voler decidir el nostre futur nosaltres sols. I és que tenim una composició de partits diferent de la que té Espanya, les Corts Espanyoles, i sempre l'hem tingut. Sempre l'hem tingut. Això passava també a Escòcia i ho posaven com un fet diferencial importantíssim que justificava el perquè d'una Escòcia independent. Aquí ho diem de vegades de passada i no ens hi fixem gaire. En realitat, la nostra composició, tenim més partits, no governen els mateixos que governa l'Estat espanyol. La vegada que ens hi vam apropar més va ser quan hi va haver el tripartit i a Madrid hi havia el Zapatero, però realment doncs, tampoc en va sortir tot un intent. Bueno, al final va sortir l'intent d'estatut, però que tampoc va tirar endavant. O sigui que... i en realitat era el tripartit, que tampoc és que governessin els socialistes sols, no? O sigui, no hem tingut mai, no hem aconseguit mai, no votem igual. No votem igual perquè no pensem igual. I això, que és una cosa que pot semblar anecdòtica, no ho és. No hi ha hagut mai cap president o presidenta espanyol, català. Això, quan ho expliques a fora, quan ho expliques al Quebec, quan ho expliques a Anglaterra, doncs es queden com una mica parats, no? Perquè, o sigui, pensem diferent, els partits són diferents, votem diferent, sempre, sempre, sempre. Llavors, arriba un moment que, evidentment, hi ha una de les causes, abans deien, per què no ens deixen fer el referèndum? Una de les causes és perquè... en realitat, el desgast en vots que els hi pot provocar negant-nos a nosaltres una cosa que volem és molt poc. Perquè els partits que guanyen a Madrid
a la resta de l'estat espanyol, PP i PSOE, aquí tenen relativament poc pes. Poden acabar sacrificant. Els vots que sacrifiquen aquí són pocs en relació a el que a ells els hi convé per governar, per treure la seva aritmètica a la resta de l'estat espanyol. Per què ens haurien de fer cas? Perquè no els hi convé, per què no? En canvi, els hi treu més rendiment en vots, no, dir que no al referèndum. No, que no. Perquè els altres territoris doncs, poden tenir por doncs, a disminuir la seva renda per càpita, a perdre la part aquesta del territori, tot plegat, per què han de dir que sí? O sigui, hi ha un punt que és la mare de pensem diferent, que és l'antropòleg que ha tocat molt aquest punt, jo crec que és un punt important. I l'últim, i aquí era el tema de que m'ha sabut greu el noi de la bandera espanyola que vingués aquí, perquè precisament el tema de la bandera espanyola, jo, sincerament, porto un temps que els entenc més el tema de la bandera, perquè com que estic jo més propera a les banderes, concretament a l'estelada, llavors també entenc més la seva. El que passa que ells no entenen que el seu nacionalisme és tan respectable segurament com el nostre, no? I que això va de dir, escolta, votem fins on és la teva bandera i fins on és la meva. No? O sigui, votem i, a veure, a lo millor ens posem d'acord i aquesta és per aquí i aquesta és per aquí. Està clar que no barregen gaire les banderes, o sigui, no ens reconeixen com a nació, i això no hi ha manera, no, aquest sentiment ja ens han dit, encara que ho vam aconseguir posar a la Constitució, i ara no ho volen llegir, recordeu que la nació pàtria comú indivisible dels espanyols i reconeix i garanteix el dret a l'autonomia de les nacionalitats. I en la discussió de la Constitució, Fraga Iribarne va dir, això està en el butlletí de les Corts, nacionalitat és el mateix que nació. I no pot sortir aquesta paraula, nacionalitat, a la Constitució. Perquè si surt, un dia els catalans demanaran l'autodeterminació. I va sortir, vam guanyar. I ells van votar en contra, l'Aliança Popular va votar en contra de la Constitució perquè hi havia el reconeixement de la nacionalitat, cosa que ara ja hem girat la truita, per això no ens posarem a parlar jurídicament, però o sigui, ja ha girat la truita i allò no vol dir res i és tot diferent, oi? Doncs ja ho deixem estar i ens fixem en la democràcia en majúscules, amb aquests principis que també estan a la nostra Constitució i votem a veure que si volem o no tenir un estat propi. I és veritat que ens diuen que no podem votar. Mireu, això també és una lluita compartida. Moltes vegades ho comentem. La lluita per la democràcia. Durant el segle XIX i el segle XX, la lluita per la democràcia va ser qui vota. Les dones, ens va costar molt votar. Fins a principis dels XX no van votar. Fins al segle XX no van votar. Aquí. Va costar molt. Qui vota? I ara és què votem? Què podem votar? Qui pot votar? Ja està, podem votar tots. Sembla que sí. Què podem votar? No, això no es pot votar. On dia? Com que no? I aquí és aquest segon que està molt bé, que l'antropòleg deia No té cap raó de ser que no puguem votar, no perquè ho volem i votem, perquè som una comunitat que ens auto, no? Que sortim al carrer, que agafem l'espai i que votem. Igual l'activista, el Xavier, també deia, no perquè és clar, aquestes lluites, clar, les lluites són les lluites de sempre, no? Perquè realment és exactament això, ho volem votar tot. I entenem que ho podem votar tot. I això és la democràcia. I això és la democràcia que estan entenent en aquests moments països realment demòcrates, les velles democràcies que deia la Comissió de Venècia no fa gaire, les velles democràcies respecten aquests principis democràtics. I nosaltres, doncs, aquí ens volem agafar aquests vells conceptes que també són els nostres. Gràcies. Enrotllo.
important sempre. Ens queden uns... Ara va dir això, diu un rotllo per sempre, dic, ens queden uns 25 minuts mal comptats i m'agradaria traslladar també el torn de preguntes al públic que avui ens acompanya, per tant us demanaria que fóssiu breu les intervencions, així serà més àgil. Si li sembla la meva següent qüestió també és per la senyora Feliu, m'agradaria que ens expliqués què és el que està fent el govern de la Generalitat de Catalunya per poder tirar en aquest endavant aquest referèndum i com s'ho farà perquè es tiri endavant davant la negativa de l'Estat. Sí, per respondre breu. Ja. Avui és un gran dia per dir això, no? Perquè avui sabeu que es reunia el Pacte Nacional pel Referèndum i que demà està anunciat que segurament s'anunciarà data i pregunta, la qual cosa, jo per tant el govern fa, en principi l'estratègia del govern és complir, està completament compromès amb els mandats de tant que van sortir de la legislatura, de la majoria del Parlament, com de les diverses resolucions del Parlament, en les quals hi ha aquest compromís de fer el referèndum. Llavors aquest compromís va tirant endavant amb un compromís no només del govern sinó de tots els alts càrrecs que també ens hem compromès a fer feiment i per escrit tirar-ho endavant, o sigui, des de directors, secretaris generals i consellers. I després també amb el tema d'avançar doncs, en l'oferiment de diàleg a l'Estat, que és un dels punts claus pel procés internacional, i amb això el 25 de maig es va publicar un acord de govern d'obertura del procés de negociació pel referèndum. I a banda d'això doncs, hi ha tots els temes de preparació de tot el que pugui ser la dinàmica del referèndum, que ja sabeu que tenim molts problemes perquè l'Estat espanyol es va, en principi, doncs, a través del Consell Assessor de la Transició Nacional ja es van fer el primer llibre blanc per la transició, després es va crear el comissionat per la transició nacional que va ser suspès pel Tribunal Constitucional i declarat inconstitucional. I bueno, cada vegada que s'intenta avançar, per exemple, en els pressupostos, també en la disposició al 40, doncs, també quan hi ha la disposició de partides, doncs, també s'ataca. I per tant el que s'està treballant és en la preparació de lo que són els marcs electorals i de processos. I, o sigui, concretament, per exemple, els temes que han sortit a la premsa, que si es compren urnes són per tot, són per fer eleccions, són per tot, que no ens enganxin amb res, o sigui, són processos, són urnes per processos democràtics i que poden servir per les eleccions autonòmiques o no autonòmiques o el que sigui, diguéssim, però que també poden encabir-se dintre del que és el marc legal. I tot el que s'està preparant en realitat penja del que ja sabeu que fins ara no hem pogut fer, com va passar en l'anterior del 9-N, que teníem una mica de marc legal. Ara tots els marcs legals han anat caient, han estat declarats inconstitucionals, fins i tot recentment la llei del 2010, la 4-2010 de consultes referendàries, que requeria l'autorització, que preveia l'autorització de l'Estat per fer referèndums, també ha estat declarada inconstitucional. I per tant, l'únic que es pot fer per seguir endavant és en aquest moment seguir el que els passos que ens marqui el Parlament. El Parlament és el que està elaborant, com saben, en ponències, i avui passava també la modificació del reglament del Parlament per preparar la lectura única de les possibles proposicions de llei, que fins ara només podien ser projectes de llei presentats pel govern. I per tant s'avança en que hi hagi un marc legal des del qual es puguin penjar doncs, les actuacions concretes. En el benentès en què s'intentarà que els procediments no variïn gaire per poder aplicar la guia de bones pràctiques en matèria de referèndum del 2009 de la Comissió de Venècia, que requereix que hi hagi certa seguretat en els procediments un any abans de que realment es produeixi el referèndum. Per tant, els procediments, tot i que evidentment s'hauran d'adaptar i estarem a la legislació que surti del Parlament de Catalunya, doncs hauran de seguir una mica la tònica que ja hi ha perquè realment doncs, no sigui molt diferent i per poder respectar una mica aquestes normes internacionals de predictibilitat. Per cert, que parlant del referèndum,
Si no hi ha res de nou aquesta setmana hauríem de saber la data. Jo no sé si la senyora Feliu ja la sap i si ha aprofitat la bona entesa. No la sé. La compartir amb nosaltres. No la sap, eh? No la sé. Sé el mateix que tothom, que s'ha parlat molt de l'1 d'octubre, però no, no la sé. A veure si avançàvem, esbrinàvem alguna cosa d'avui. Xavier, abans fèiem referència a aquest, bueno, que estàs fent referència tota l'estona a aquestes lluites compartides. Dins d'aquest context, jo no sé com veus la demanda, no?, del poble de Catalunya en aquest procés d'independència. És a dir, es pot fer un paral·lelisme amb aquestes lluites compartides que mencionàvem? Sí, jo penso que les lluites compartides que hem tingut aquests anys, o les lluites de les quals parlem, han sigut petites mostres de voler sobirania i autodeterminació en alguns temes. No? Si ens oposàvem a l'energia nuclear, era una mostra de sobirania popular. Si defensàvem l'aigua o defensàvem els productes del camp o defensàvem la pagesia, de lluites i de viatges o de coses que hem participat amb gent de l'Amèrica Llatina, que hem participat en col·lectius de fora, a mi m'agradaria fer una crida especial. Els catalans hem anat moltes vegades a Amèrica i hem barrejat fins i tot la nostra sang amb gent d'allà. Concretament d'aquí de Montroig hi ha un sacerdot que es deia Josep Maria Gran Cirera que l'exèrcit de Guatemala el va assassinar, el van matar a Guatemala. Tots coneixem el cas de Pere Casaldàliga, un català que viu al Brasil i que durant molts anys, o durant pràcticament tota la seva vida, s'ha dedicat al Tercer Món sense perdre mai el seu alè, el seu esperit català. Molts coneixereu el cas de Joan Alsina, un gironí de Navata, que va ser assassinat a Xile, va ser assassinat pel govern d'Augusto Pinochet. I molta gent, he conegut molta gent per aquests països, que estan treballant allà d'una manera anònima, perquè igual fa 25, 30, 40, 50 anys que estan treballant allà. A mi m'agradaria ara des d'aquí fer una crida a tots els col·lectius de llatinoamericans que viuen aquí perquè ara ens ajudessin a nosaltres. Ara els necessitem amb ells. I ara seria hora no de tornar-nos al favor, però sí de sumar-se a la nostra causa, a la nostra lluita. El nostre dret a l'autodeterminació pot ser tan important com el dret a l'autodeterminació de Palestina o del Kurdistan o de qualsevol altre país del món. Jo demano a tota aquesta gent, a tots aquests col·lectius, que ens donin un cop de mà de la mateixa manera que nosaltres moltes vegades els hem donat un cop de mà amb ells i els hem estès la mà solidàriament a les seves causes. Hem estat al costat de les madres de la Plaça de Mayo, hem estat al costat dels indígenes de Guatemala, hem estat a la marxa zapatista, hem estat en moltíssims actes de moviments que lluitaven per la seva autogestió, per la seva autodeterminació. Ara som nosaltres que lluitem per la nostra. Jo demanaria a aquests col·lectius que hi ha aquí que s'assumin en aquesta causa, perquè ara és important i és important que siguem moltíssims. Ara és un moment que l'Estat ens pot intentar confondre, enviant un noi com aquest d'aquí que ha vingut amb la bandera, poden haver 50.000 provocacions amb les quals jo penso que no hem de caure. No hem de caure, hem de mantenir per damunt de tot la unitat. Només si preservem amb aquesta unitat fins al dia del referèndum, fins mitja hora acabat de l'escrutini del referèndum, només amb això ens en sortirem. Si ens dividim, ens barallem, ens fan enfadar entre nosaltres i ens posen, jo què sé, esquers perquè els piquem i comencem a trobar discrepàncies entre la nostra manera de fer, llavors això se'n pot anar a l'aigua d'una manera inesperada i no volguda. Llavors jo demanaria una crida a aquesta unitat per part de tothom. Gent de més de centre, gent de més de dreta, gent de més d'esquerra, gent d'extrema esquerra, gent de, jo què sé, de tots els col·lectius que d'alguna manera ens sentim demòcrates i que volem exercir aquest dret a l'autodeterminació, que durant aquests anys amb aquestes lluites, com em preguntaves tu ara, l'hem intentat exercir de mica en mica, però al final hem arribat a comprendre que no es tracta de mica en mica. Què deia l'Ovidi Montllor? Em sembla que era l'Ovidi Montllor, que deia ja no ens alimenten molles, volem el pa sencer. I aquest referèndum i aquesta independència és el pa sencer, el pa que necessitem per sobreviure com a poble. Penso dues coses. Si nosaltres volem sobreviure com a país, i això n'estic plenament convençut, hem de sortir d'Espanya. Si volem sobreviure com a país, hem de sortir d'Espanya. I si volem que el món sobrevisqui com a tal, ha de sortir del neoliberalisme en el qual està abocat. Avui en dia, a part de demanar la nostra independència com a país, estem en un món que hi ha una sèrie de líders que jo no sé què tenen al cap. Suposo que ningú ho sap, ni cap psiquiatre sabria què tenen al cap. Una panda de delinqüents que dirigeixen el món i que d'alguna manera l'estan portant cada vegada més a l'abisme.
Nosaltres intentem des d'aquí fer una revolta pacífica, massiva, democràtica, no sé quantes coses. I penso que aquest és el camí i hem de seguir amb aquest camí i amb aquesta unitat. No, jo tinc una autopregunta, una m'estranya que no em facis una pregunta, donat que en definitiva em presento com a militant. No, va, bien, si bien si és la que espero. Va. Jo t'anava a preguntar com afecta aquest referèndum des del punt de vista de cohesió social, tenint en compte que vivim un país tan divers, però segurament no era la teva. No, amore, home, en aquest cas, bàsicament, és taladíssim. No hi ha res que qüestioni més que el conflicte. Diguem-ne entre nosaltres i amb els altres, que també és una forma de cohesió. Que hi ha aquesta cosa misteriosa dels màsters de resolució de conflictes que no sé exactament d'on venen, perquè jo crec que el que haurien d'haver-hi és màsters per provocar conflictes. Però això no és una broma. És a dir, una societat, si Catalunya és el que és, com a país i com a societat, és justament perquè el conflicte ha sigut el seu combustible. Cuidado, no fem broma. Això sí que és l'ABC de les ciències socials. El conflicte és la prova de que una societat es nodreix del mateix que l'altera. Si no hi ha conflicte, no hi ha intel·ligència, no hi ha prosperitat, no hi ha progrés. El que hem de procurar és que la gent no prengui mal. Però conflicte, hòstia, quants més millor. Qualsevol persona aquí, qualsevol sindicalista que estigui present, qualsevol militant polític, tu mateix, la nostra vida és bàsicament provocar conflictes. Però bàsicament, home, i en aquest context, francament, que algú s'estranyi, que faci l'elogi del conflicte, clar, estem provocant un conflicte. Allò el que deia, o sigui, és el que sempre es diu en aquests casos, el problema no és un obstacle, el problema és la superació d'un obstacle, el conflicte justament és la superació d'un obstacle. Per tant, el conflicte és fonamental i per tant hem de defensar-lo. No, jo el que esperava és que algú s'interessés per una qüestió que ara per ara és estratègica, que és què dimonis faran els comuns. Bàsicament, com Esquerra Unida Alternativa forma part de l'esfera, diguem-ne, de la nebulosa dels comuns, però si no us interessa... Però jo també t'ho he llançat. No, home, sí, però clar, però si no m'ho pregunta la cosa, igual no interessa. No, doncs ja està, no, però en tot cas sí que té... I esperareu una resposta, no? Què faran? Vale. Molt bé, doncs no ho sé. Fins aquí? No, bé, jo tinc una teoria que... Bueno, jo vaig escriure fa 4 anys que no hi haurà referèndum. És més, crec que no hi haurà cap referèndum. No hi haurà referèndum, no ens enganyem. No hi haurà referèndum. Si som independents és perquè no hi haurà referèndum. Si fossin una miqueta intel·ligents, pensarien que igual, si convinguem cap, l'única alternativa que té Espanya és fer un referèndum, perquè igual guanyen. Sí, sí, però són tan fanat... No tinc cap dubte, clar, mireu cas d'Escòcia. O sigui, l'única alternativa que tenen, l'única via que tenen justament per salvar l'estat espanyol és justament fer un referèndum que igual guanyen. És més, jo no sé, però parlant amb la gent dic, hosti, igual realment la cosa que quedava, diguem-ne, equilibrada en favor, diguem-ne, finalment del no. I jo crec que és una possibilitat real, que guanyés el no amb unes condicions a l'escocesa. Però no deixaran ni l'escocesa ni de cap de les formes. És a dir, no es farà el referèndum. Ara, ja veurem què és el que passa després. O, perdó, diguem-ne, abans, bàsicament, la gran pregunta és com ho impediran. I, clar, alguns haurien de pensar bàsicament en el pitjor, perquè realment, diguem-ne, aquesta gent que ara per ara mana a Madrid, que són els mateixos que manaven durant el franquisme, no ens enganyem, això és que és l'evidència. O sigui, alguns, i no crec que siguin pocs, no creiem que s'hagi produït a Espanya una transició política real. Aquí hi ha una transacció en els que tots van ser còmplices, i inclús, diguem-ne, aquells que d'una forma o altra jo consideraria els meus. Aquí tothom d'una forma o altra responsable del que finalment ha sigut el continuisme franquista, ja està, i ara tenim el que tenim. Aleshores, el que jo dic, bàsicament, el que jo m'atreveixo a pronosticar, i perdoneu per el que t'he dit modest, una afirmació com aquestes, és que diríem de preparar-nos, diguem-ne, perquè hi hagi una reacció violenta, perquè és el seu llenguatge i perquè és l'única cosa que poden fer. No us adoneu que és l'única cosa que poden fer? És que és l'única forma que tenen d'impedir el referèndum, i que és possible que sigui la que utilitzin, és la força. Algú, diguem-ne, no sé si algú té alguna idea,
Aquest article 155 no saben com aplicar-lo. És impossible aplicar. Per tant, l'única alternativa que tenen bàsicament és la força. Aleshores, diguem-ne, què és el que diguem-ne, us puc dir des de dintre del que és aquest ambient? Que hi ha, diguem-ne, que aquesta mena de nebulosa que conformen els anomenats moviments socials i l'esquerra històrica, bàsicament l'herència del PSU, que són els comunistes i Iniciativa per Catalunya, diguem-ne, no han parlat mai d'aquest tema. O sigui, nosaltres no hem tingut mai present la qüestió nacional. Es definíem com un partit, i crec que encara es definim com un partit nacional i de classe. I és més, hem tingut sempre un contenciós frontal contra els nacionalistes, que fins ara no han sigut mai independentistes, per cert. El nostre llenguatge, diguem-ne, el nostre codi, bàsicament té la classe, i la lluita de classe és com el seu fonament innegociable. Per tant, diguem-ne, un conflicte en clau nacional ens resulta estrany i fa que la pràctica, i s'està veient, impliqui bàsicament que el ventall de la militància política d'aquesta mena d'àmbit, que és difícil de definir, sinó com els comuns, encara que també siguin exacte, Podem, diguem-ne, Procés Constituent, Iniciativa, etc., hi hagi postures antagòniques des de persones com el Jiménez Villarejo, que estava en contra, estava en contra del referèndum, estava en contra de tot, i que tenia postures gairebé properes a Ciutadans, fins a sectors que són obertament independentistes i que com a tal es proclamen. Esquerres per la Independència està conformada per gent moltes vegades provinent d'aquest àmbit. Però, esclar, fins ara el que estan fent els meus amics i camarades és intentar mantenir l'equilibri perquè saben que tenen aquesta transversalitat que no pot mantenir-se sinó a partir de l'ambigüitat. Jo crec, bàsicament, que no es pronunciaran d'una forma clara. Intentaran mantenir l'ambigüitat sempre que puguin, doncs, perquè l'amenaça del trencament serà massa, diguem-ne, massa forta. Ara bé, jo crec que per la independència i per el referèndum, diguem-ne, molt entusiasme no hi posaran. Ara bé, torno a repetir, si es produeix una situació com la que es pugui produir, en què el que estigui en perill no sigui el referèndum ni la independència, sinó el que estigui en perill sigui la democràcia, jo tinc la convicció de que la gent, diguem-ne, que aquesta gent que estic definint d'una forma tan abstracta estarà on sempre ha estat. I aquí, de nou, ve la qüestió de les inèrcies, del que anomenaríem la cultura política, que és que, ho sento moltíssim, tu, però el carrer ens tira. I si hi ha una mobilització, diguem-ne, popular com la que és possible, segur que es produirà, o sigui, no podrem estar al marge. És que, entens, una mena de força estranya, si em permeteu l'ironia i la figura metafòrica, ens arrossegarà on sempre hem estat. I davant d'uns esdeveniments que no sabem quins són, perquè es precipitaran els esdeveniments, jo crec que aquesta esquerra històrica i els seus hereus estaran on sempre han estat, que és al carrer i amb la gent. És que, a més, no podran evitar, no podran estar al marge. Dolors, li vam demanar la paraula i demanaria que fos molt breu, que així podem passar el torn de preguntes. Sí, jo volia, perquè jo en canvi, jo crec que el focus no l'hem de posar tant a l'Estat, sinó que l'hem de posar en nosaltres. O sigui, això és un dels canvis de mirada bàsics que ha operat en el moviment independentista, que fins en determinat moment, i ho diu una advocada de la Generalitat davant el Tribunal Constitucional, que em passava la vida contestant-los i amb ells, en determinat moment no contestes amb ells, sinó que tu proposes. Passem a ser els amos del nostre destí, som nosaltres que proposem, nosaltres que pensem, nosaltres que diem quina és la nostra democràcia, nosaltres que interpretem, nosaltres que en connectem amb el corrent del món que diu que ho podem votar tot i nosaltres que posarem les urnes. I ja veurem. Tot el demés, el que pensen, el que no pensen, són, jo crec, especulacions que els entengui, que els compri, que diuen, perquè, escolta'm, m'entens? O sigui, no sé què pensen, Això. I que jo crec també que espero que els comuns i que tots els partits polítics demòcrates, de veritat, que penso que els comuns sí que ho són, en determinat moment vegin la força de la gent, de tota sencera la gent, i efectivament jo crec que no, em dius molt bé, no ho resistiran i sortiran al carrer amb tots nosaltres. Gràcies. Doncs ara, si va ser algú del públic, em sembla que per aquí abans havien demanat la paraula Úrsula, la Clara, si hi ha algú més, poden aixecar les mans, a veure si des d'aquí us vaig veient i us podem anar passant el micròfon.
Hola, jo com el Manel també sóc comunista, però no sóc pro Nuet. A mi els que naveguen entre aigües no. Llavors, el que jo sí, estic per un referèndum, estic per una autodeterminació si s'escau, però també voldria saber el dia que es tregui la bandera que tothom s'embolica, a què ens trobarem? Si un terra més o menys pla, amb bons i tot el que es vulgui, o un precipici? Perquè tal com deia el Xavier, el que hem de lluitar és que som contra el neoliberalisme. I jo no veig cap proposta per la lluita, perquè el que jo he anat veient és que volem un exèrcit, volem continuar a Europa, volem un exèrcit per fer què? Per apuntar-nos a l'OTAN, que costarà un dineral? Volem seguir a Europa? Per què? Perquè ens segueixin manant? Perquè al fi i al cap, qui ens mana també és Europa i el Fons Monetari Internacional. I els que tots els que manen al Vida, al Verd i a tots els que vulgueu. Per tant, expliqueu totes aquestes coses a la gent, que les coses no són tan senzilles. Doncs i va. No dieu que el dia de demà, des quan tinguem l'independència, llavors ja veurem, ja ho resultarem. Dona la casualitat que estic en moviment de pensionistes. M'han ensenyat la proposta, és la mateixa proposta de l'Estat traslladada al català, això per començar. I que, per exemple, que des de Catalunya no s'ha recolzat els governs estatals, tampoc és cert. Molts pressupostos estatals s'han aprovat apoyats per partits d'aquí a Catalunya i, per cert, nacionalistes. No sé si algun dels tres ponents vol respondre a la Clara. Sí, jo també vull dir alguna cosa. Jo volia fer una resposta. Mira, primer que res, tu vas participar, jo també i molts dels que estem aquí, vam participar quan es va fer el referèndum de la OTAN i ens va semblar bé que es fes aquell referèndum, que en el fons també era una espècie d'engany. Aquell referèndum, Catalunya el va guanyar i va guanyar el no. I hem de fer aplicar aquest no. Això ho ha de tenir en compte el govern que entri. Catalunya va votar no i serà no a l'OTAN. I nosaltres no participarem en guerres d'invasió a ningú, ni anirem a donar suport a ningú. Ara bé, no per aquest tema hem de desatendre la qüestió de la independència. La independència és un tema que ens engloba a tots, és una lluita que ens engloba a moltíssims. El model social, el model econòmic, serà en la mesura que després hi participem. Si les esquerres fotem el camp dient que no en volem saber res, que això i que allò, doncs tindrem un govern de dretes, evidentment. Però si les esquerres, com sempre, hi participen, hi són, hi gestionen, hi pressionen, podrem tenir un govern d'esquerres i podrem tenir unes polítiques ecològiques, unes polítiques ambientals i unes polítiques sindicals molt millor que allò que ens pot oferir el neoliberalisme. És a dir, a mi no m'agrada que s'utilitzi, no ho dic per tu, que s'utilitzi l'excusa de com serà el país, no sé què. Jo faig de pintor. I una casa abans de pintar l'elefant, la construeixen. I diuen, la pintarem així, blava, vermella, verda, no sé què. Però és absurd que la família es baralli pels colors que faran cada habitació abans de que tinguin la casa. I nosaltres a vegades i caiem en això. Ens barallem abans de tindre les coses. Primer tinguem el país i acabat veurem quin país fem. I pel país que jo lluitaré serà un país desmilitaritzat, desnuclearitzat, un país que la gent hi pugui viure, que la gent jove no hagi de marxar, un país ecològicament equilibrat. Totes aquestes coses que segurament tu i molts tenim al cap, ho podrem aconseguir si tenim la independència. Si no la podem tenir, ja sabem quin és el futur d'Espanya. I el que vull és que després d'aquesta independència, el que podríem anomenar països castellans que estaran al nostre costat, també s'organitzin i també facin una república digna, una república amb la qual ens puguem sentir agermanats. Escolta, sí... Sí, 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 molt bé, molt bé, molt bé. Tenim un xulat dues bueno, sí, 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 sí. No sé si em permeteu, és que jo estic completament d'acord amb vostè i evidentment és una realitat amb la que ens hem d'enfrontar. És a dir, és molt possible
que aquest canvi polític no implica un canvi social. Evidentment, jo estic entre aquells que entenen que la lluita nacional i la lluita, diguem-ne, social són indestriables. Una postura que comparteixen no només Esquerra, no només els comuns, sinó també la CUP. Per tant, vull dir, i no és oblidada que hi ha un grapat de municipis a Catalunya, el de Badalona, potser el més conegut, en què governen juntes aquestes dues forces. Només que, si em permet, ja us dic, això, diguem-ne, potser disgusta d'algú, però el dia, exactament el dia 14 de setembre de 2012, vaig fer una intervenció davant del comitè central del Partit Comunista, que es deia, i a més la vaig fer en castellà, que es deia tres razones per apoyar la independència de Catalunya. Si em permet, només l'últim paràgraf perquè vegi quin és el punt de vista i espero que d'algú més. O sigui, nosaltres, i crec que parlo en plural, estem per al conflicte. Ara, d'una forma o altra, diguem-ne, estem davant d'una situació que unifica forces perquè hi ha una qüestió fonamental, que és la democràcia, perquè és la democràcia la que d'una forma o altra està sent qüestionada. Però cuidado, aquí som qui som, som el que som i estem on estem. Després ja parlarem, efectivament, i d'una forma o altra no se n'oblidi. Segurament haurem de reprendre les lluites, i a més, segurament contra els mateixos. Però deixin que li digui. Otra zona, digamos, es el último párrafo. Además, el discurso nacionalista conservador en Cataluña parece infectado por todo tipo de... Bueno, això és massa fort i no ho llegiré. És igual. El momento actual, tanto por ese factor distorsionador... Tanto por ese factor estrenador como por las implicaciones reaccionarias que se derivan de cierta manera a entender la cuestión nacional, liberarse de ella es algo de la máxima urgencia. Es a dir, per entendre's, alguns som independentistes per desllorar-nos de la qüestió nacional. És a dir, per aconseguir que algun dia l'esquerra independentista sigui l'esquerra i la dreta sigui la dreta normal, un país normal on la dreta és dreta i l'esquerra és esquerra i tal, inclús acceptar que, a pesar que Xavier no ho reconeixi, inclús existeix una extrema dreta catalana, que és curiós com s'ha aturat aquests, els catalans no tenim extrema dreta, mentida cotxina, també en tenim. I no, no, diguem-ne, ara, però, ara diguem-ne, hi ha unes... Menys, poder. Extrema dreta espanyola. No, extrema dreta catalanista. No, mira, aquí hi ha una cuidado. Torno a repetir, ara estem en una treva perquè hi ha un enemic comú, ¿vale? Això és la qüestió que hem de tenir present. Ara hi ha un objectiu, que és aconseguir que aquest poble decideixi el seu futur. Ara estem en aquest tema. Però atenció, això no implica que ningú renunciï a les seves postures. I les postures que es fonamenten, bàsicament, amb la lluita social, per força continuaran existint, perquè dubto molt que la independència acabi, bàsicament, amb la divisió en classes. Per tant, continuarem amb la lluita, bàsicament, d'una forma o altra, desactivant aquest factor, que és un factor distorsionador. Diu, para ello es indispensable desactivar los argumentos nacionalistas, lo que, aunque pueda parecer paradójico, solo es posible hoy en un contexto de independencia total de la nación catalana. Es en ese marco en el que la derecha nacionalista no tendrá más remedio que tal cual. En otras palabras, lo que se debe oponer a unos nacionalistas catalanes que han sido tradicionales aliados de la peor derecha española, responsables de la ruina de la sociedad y profundamente reaccionarios en su ideología, es la lucha por una Cataluña liberada de España, pero sobre todo de ellos. Bueno, en fin, no sé. Sí. No sé, jo no, una petita. Jo el que volia dir només és una cosa. Sí, hola, jo volia dir una cosa i és la següent. L'endemà que siguem independents serem els mateixos, la mateixa gent, amb les nostres idees diferents igual, d'acord? O sigui que no és que uns... O sigui, serem els mateixos i lluitarem amb nosaltres els mateixos. I sobre això, em sembla que Trotsky tenia un article molt semblant al teu parlant a Catalunya. Continuem amb totes les paraules. Demanaria que fóssiu breu en les preguntes i si la podeu dirigir a un dels ponents directament, així hi haurà temps perquè pugueu preguntar més. Sí, jo voldria fer una pregunta al senyor Manuel Delgado. Prèviament, voldria fer un petit comentari. Quina llàstima que no hi sigui el noi de la bandera, amb el seu lema. No ens enganyen Catalunya si Espanya, perquè li diria que ja ens haurien enganyat. Perquè la gent que ha nascut des de la segona quinzena de desembre del 60 en endavant no ens han permès fer nostre el país. I per tant, davant de tot això, nosaltres volem ser independents. Fent un sacrifici, agafant la gent de 30 anys, posar-la al davant de tot, perquè facin la Catalunya independent amb tots els adjectius possibles i que aquesta prosperitat sigui repartida per tots nosaltres. Ara faig la pregunta. Senyor Delgado, estem davant amb les lluites ideològiques i polítiques que existeixen. Hem vist que hi ha molts orfes
a nivell socialdemòcrata i a nivell democristià. Tot això fins i tot es pot enllaçar amb el que és les lluites ideològiques a dintre de l'Europa occidental. Davant de tot això, estem en una confluència de camins. La Catalunya independent, quin sistema de partits vostè preveu? Quines ideologies que abans han sigut capdals a l'Europa occidental, com és la socialdemòcrata i la democristiana, perviuran? O quin sistema híbrid podrà existir? Moltes gràcies. No li puc preveure, jo crec que efectivament, o sigui, estarem els mateixos i hi haurà les mateixes postures que hi ha ara. La democràcia cristiana trobarà un refugi segurament amb el futur partit del senyor Gordó, segurament, i la socialdemocràcia gaudeix una magnífica salut. Perquè sap per què, si em permet, sap per què la socialdemocràcia manté una magnífica salut millor que mai? Perquè som nosaltres. No s'enganyi. El problema bàsicament és que Ada Colau no és que sigui ambigu en relació a la independència, és que mai sentiran dir públicament a Ada Colau que és d'esquerres. O sigui, ara per ara, la socialdemocràcia ha trobat el seu recanvi amb el que és bàsicament Podemos i inclús en Comú. I bàsicament la pena és que l'esquerra històrica hagi trobat un refugi per sobreviure i d'una forma o altra, encara que sigui rellogada, tenia un encara de sentit, però no ens enganyem. O sigui, aquests moviments de tipus ciutadanista, com per exemple Catalunya Sí que es Pot, o inclús els futurs com Catalunya en Comú, com vulgui dir-se, o Podem, en la fons són socialdemòcrates, atenció, i perdoni, no perquè ho digui jo, va ser Pablo Iglesias abans de les eleccions que va proclamar públicament que Podemos era un partit socialdemòcrata. I si vostè llegeix el seu programa, fora de la posta en escena, de radical ben poca cosa. En aquest sentit, d'igual forma que la dreta ha trobat un recanvi en Ciutadans, l'esquerra, o sigui, el PSOE, ha trobat un recanvi en Podemos, i a Catalunya igual. O sigui, per entendre'ns, ara per ara, escolti'm, sap perfectament que jo vaig formar part de les llistes de la CUP a les darreres eleccions. I va ser, bàsicament, amb permís del meu partit. Alguns pensem, bàsicament, que cal restaurar el que és una esquerra radical que ara per ara té un espai petit, perquè està claríssim que els comuns dubto molt que ho pugui ser. Però això és la meva opinió, que demano que entenguin bàsicament com una opinió. Més preguntes per a Nilfons, li demano, sento ser pesada, però és que el temps ens apreta, que sigui molt breu la intervenció, sisplau. Sí, molt breu, senyora. Bé, bones tardes. Jo crec que aquí esteu parlant panya. Aquí l'únic que interessa és que Catalunya sigui independent. I com es pot aconseguir això? Amb la unió de tots els catalans. Deixeu-se de partits, deixeu-se d'Europa i deixeu-se de punyetes. El 1951, el poble de Catalunya va lluitar perquè volien augmentar el preu dels tramvies. No vam necessitar partits, el que vam necessitar va ser la unió del poble de Barcelona, perquè amb una mostra de valentia va aconseguir que el preu del bitllet no es dugués a terme. Per aconseguir-ho, la gent va anar a treballar a peu. La gent va anar al partit de futbol amb el Barça provent i els tramvies marxaven buig. La unió del poble va aconseguir uns propòsits. Avui dia, per aconseguir aquests propòsits, l'únic que hem de fer és, des de la meva opinió, oblidar de partits ni de punyetes. Unim-se tots amb una lluita i el dia de demà ja ho solucionarem. Llavors, com una cosa lògica, si això es aconsegueix, el dia de demà o al cap de 8 dies hi haurà eleccions, hi haurà partits i el que el poble decideixi, doncs anirà anant seguint. Hi haurà dificultats. No hi ha cap pa que no costi de coca, senyor. Em sembla, Úrsula, que per aquí davant també hi havia una pregunta. No hi ha cap pa que no costi de coure. M'ha agradat aquesta. No hi ha cap pa que no costi de coure. No hi ha cap pa que no costi una coca. A veure, perdoneu, però avui ja he fet un llenguatge de l'assemblea. Hosti, diguem-ne, paraula que... Avui s'ha parlat així i molts dels que hi ha aquí érem a l'Assemblea de Catalunya. Avui estem al 2017, per favor. Parlem d'anar a una d'independència, no se'n parlava a l'Assemblea de Catalunya. Era llibertat, estatut d'autonomia, amnistia i estatut d'autonomia.
són el que es demanava. Ningú li podria dir independència. Els que ho volíem, callàvem. Callàvem. Home, per favor, avui hi ha hagut un llenguatge d'Assemblea de Catalunya que va fer una gran feina i no en tenim que renunciar mai. I molts que hi éreu ho sabeu. Però avui hem parlat aquí de com si... Hem parlat de l'OTAN, hem parlat de... Aquí hi ha un objectiu, és marxar a Espanya i prou. No sé si voleu fer alguna reflexió, però com deia, preguntes i veig que la gent vol intervenir, doncs us convido a continuar fent-ho. Hola. Sí, jo també no vull fer una pregunta, només un petit apunt. Es pregunta què farem, ai, com serà si Catalunya si tindrà exèrcit, si estarem a l'OTAN, si estarem a Europa, com seran les pensions. No, no. La pregunta correcta és què farem amb les pensions, què farem amb l'exèrcit, què farem amb Europa? Perquè el que no hem de repetir, i ara que parlaven de l'Assemblea de Catalunya, és l'error que ens va fer el senyor Jordi Pujol, que va dir: senyors de l'Assemblea, torneu a casa, ara és l'hora dels polítics. No, el nou país l'hem de fer entre tots i ens hem d'implicar tots. Per tant, no deixem que ens ho facin. Fem-ho. Molt bé. Ens quedarà una o dues preguntes més com a molt. No sé si hi ha algú més interessat en dir-li la seva. Aportació. O ho tancarem aquí. Aportació.